Estem a la 10ª edició de la Fira d'Art Contemporani Marte, una fira que ens posa al mapa de les fires contemporànies d'art de tot l'estat espanyol. La veritat és que avui la Diputació de Castelló en esta fira mostrem el treball del Servei de Restauració de la Diputació de Castelló, un servei que està a l'abast de tots els pobles de la província i que avui veiem com han recuperat un carro de bombers que va donar l'Ajuntament de Sant Mateu i com fem una al·legoria en un quadre que se diu Kosovo, al foc, a la destrucció, però a més fem un homenatge als bombers, a tota la tasca que els bombers fan per a salvar, per a recuperar, per a protegir a la ciutadania, que és el mateix que fem des del Servei de Restauració, recuperar el patrimoni, preservar el patrimoni que és de tots per a que tota la ciutadania la pugui gaudir.